Estem en un moment amb el major nombre de conflictes bèl·lics des de la Segona Guerra Mundial, un moment on la multilateralitat està molt qüestionada, els sistemes de justícia internacional també. Estem amb un genocidi que s'està retransmetent en directe amb la complicitat de la major part de governs europeus i occidentals, i on en aquest context la major part de governs de la Unió Europea estan prioritzant el projecte de Rearm Europe. El pla Rearm, que han aprovat els 27 estats de la Unió Europea, és el compromís que assumeixen cada estat de gastar més en la compra d'armament. Aquest pla suposarà gastar 800.000 milions d'euros en 4 anys en adquisicions d'armament. I la problemàtica és d'on sortiran aquests diners? Segons el mateix secretari general de la OTAN ens diu que per gastar això s'ha de disminuir en pensions, en sanitat i en prestacions socials, i això equival a que veurem que la població s'empobreix més, baixarà l'esperança de vida, augmentaran les desigualtats i és possible que també s'incremente la criminalitat. Com a societat civil establim demandes en matèria exterior i matèria interior per un pla director país de pau. Podem demanar polítiques de cooperació més enfocades a la prevenció de la violència, podem demanar polítiques adreçades a dones i joves, polítiques adreçades a comunitats de la diàspora, però també fem una demanda d'una coherència de polítiques. La compra pública, el comerç exterior també ha d'anar en coherència en aquesta política pública de pau. A nivell interior hi ha moltíssima capacitat, una enorme estructura perquè Catalunya desplegui una política de pau basada en la seguretat humana. And the question for me really when I think about peace plans is how do you make it real and relevant to ordinary people's lives right now? So what are the issues that young people are facing, elderly are facing, different communities across the region and across the country are facing? Are you talking to them to ask them what does peace mean to them in their daily lives? What does security mean to them? The Catalan Peace Plan has already well-established credibility because of this region's experience with conflict and peace. What is needed are examples that when you advocate for peace, is not something extraordinary. I think it's really important to engage the arts and culture world around us because so often we do these things only in terms of policy and laws and so forth, but actually peace is something that we live on a daily basis. It's like the canvas that we paint our lives on. And that canvas, if it's getting frayed, needs to be rewoven together, and we need to do it with joy and love and empathy for everybody around us. So any peace plan is built on social cohesion, built on justice, built on developing relationships with the other. Investing in peace is a win-win proposition, and that war and armament is not going to make our lives better.